Tan sols ens separa el paper com un tel entre dos mons. A banda i banda d'aquest full, tu i jo ens mirem fixament, sabent-nos atents a la llum que ens uneix i ens il·lumina, fent clares les paraules que aquí escric i aquí llegeixes. Una tènue brisa et mou, t'acaricia per fora i per dins. Jo ja sé que no és en va que amb l'alè asseco la tinta. No és un simple objecte inert això que tens a les mans. Conté el bleix del meu esperit. Prova de tocar el paper. Acarones la meua pell. Parla-hi amb aquests versos. T'estic escoltant fa temps. Pronuncia'ls en veu alta. Sentiràs en tu la meva veu. Fins i tot potser em veuràs observant-te rere les lletres, perquè les llums i els sons de què t'estic parlant mai no conegueren res opac. Prens el llibre, jo el quadern. Ens donem les mans amb força. No som pas tan lluny, te n'adones. Sense esforç, quan tu vulguis, el tel es fon com una boira. Estem units, res no pot canviar-ho. Ja no hi ha temps, no hi ha espai. L'amor traspassa l'univers.